És important menjar verdures i fruites locals i de temporada. Quan dic locals, vull dir fruites que hagin crescut en la nostra àrea, en la nostra zona del planeta. Per què? Perquè aquestes fruites estan creades per un clima concret i ens aporten una sèrie de propietats que nosaltres necessitem en aquell moment en què la fruita ens ho dona. La natura és sàvia i té un equilibri, sí? No té sentit que jo me'n vagi a buscar papaies de l'altra punta del planeta, que per portar-les, a més, estic contaminant tot el planeta, i són fruites que han crescut en climes tropicals. Han crescut en climes tropicals, amb unes condicions, amb un clima, amb unes temperatures que no són les nostres d'aquí, sí? Amb la qual cosa estan dissenyades, entre cometes, per menjar-les en aquella zona del clima. Són més riques en sucres, en un tipus de sucres, en greixos, etc, etc, molt diferents que les que creixen aquí en cada moment de l'any. Sí? Fixeu-vos que cada moment de l'any aquí tenim unes fruites o unes altres. Doncs aprofitem aquelles fruites. Que a més estem fent ecologisme, estem cuidant el planeta. D'acord? No té sentit que jo al mes de gener estigui menjant papaya, estigui menjant kiwis, estigui menjant inclús plàtans. El plàtan diria, no, però el plàtan és d'aquí. No, no és d'aquí, és de Canàries. Canàries és una zona tropical. És una de Canàries, però estan a 25 graus tot l'any. És diferent, aquí no estem a 25 graus, ara estem a 6 graus de fora. Fixeu-vos al plàtan, unes quantitats de sucre molt més elevades i és una fruita que és una fruita tropical. Es pot menjar plàtan? Per suposat, es pot menjar plàtan, però no a diari, no ha de ser. Menges fruita? Sí, plàtan cada dia, 3 plàtans al dia. No, eh? Com tot, varietat. Com podem introduir aquest plàtan i aquestes altres fruites? Jo us diria ara a l'hivern, doncs, pomes i peres. Perfecte. Puntualment, doncs, hi ha taronges, mandarines, que són semitropicals, però ens aportaran una bona dosi de vitamina C, doncs estupendo. Però, si ens centrem en les pomes, peres, com les podem menjar? Crues? Bueno, dependrà una mica de cadascú i de cada moment. Sí? Si jo sóc una persona que faig 8 hores, doncs a la consulta a mi em venen a vegades esportistes que fan allò 6 hores d'esport a diari que estan preparant per un Ironman, i tot calor, tota energia, i bueno, doncs aquest, doncs un menja d'una fruita perfecta, et refrescarà, sí? Molt bé. Però si jo tinc fred, passo tot l'hivern encostipat, home, doncs poder la fruita crua no sigui la millor opció ara en aquests moments. Ja menjaràs a l'estiu quan se't passin els encostipats i passin els mocs. Ara podem agafar aquesta poma i aquesta pera i cuinar-les una miqueta, sí? Fer una papillot de fruites, fer unes fruites, una poma al forn, que és ben nostra, de tota la vida, podem fer aquest plat, perfecte. Ja transformem una miqueta l'energia d'aquesta poma. I algú em dirà, oh, però es perden propietats. Bueno, i se'n guanyen d'altres, d'acord? Poder perdem alguna vitamina pel camí, però ja les tenim, les vitamines, amb la verdura verda. Amb una miqueta de cru a la verdura verda, perfecte. Uns germinats, molt bé. Però ara a l'hivern, important introduir coccions, inclús amb la fruita. Unes altres fruites que podem utilitzar a l'hivern són les fruites, la fruita seca, que de tota la vida també s'havia assecat les fruites precisament per les èpoques d'hivern, que és quan menys fruita fresca hi ha, i és un bon moment per consumir-la. Doncs orellanes, panses, bueno, perfecte. Podem fer una compota, per exemple, una compota de poma amb orellanes i algun fruit sec, i pot ser un postre fantàstic a mitja tarda o a mig matí. D'acord?